Ara fa 5 anys ens plantejàvem trobar uns espais on poguéssim complementar la nostra activitat amb el manteniment dels superiots d'embarcacions de certa envergadura. Aquestes embarcacions són del món, són internacionals, són de moltes banderes i de molts països, i nosaltres estàvem plantejant com podíem fer-los arribar a la nostra costa. Vam creure oportú, donat de la proximitat amb la nostra base tècnica, que és el Port d'Arenys de Mar, que ja fa anys, molts anys que estem allà establerts, doncs el Port de Mataró, amb aquest espai per acollir aquest tipus d'embarcació que l'hem enfocat entre 20 i 50 metres. Fem tot el tipus de facilitats perquè durant la seva estada aquí, que oscil·la entre 8 i 10 mesos, pues que estiguin el més còmodes i més convençuts i més satisfets possibles. Ens hem instal·lat una zona d'esbarjo per les tripulacions. Las instalaciones están muy bien, es un puerto privado, que es lo que buscan muchas veces las personas que tienen este tipo de barcos, tener un espacio privado que no concurra mucha gente. Después también está muy bien pues, el tema de la vigilancia, porque está 24 horas vigilado, tiene servicio, una atención 24 horas. Las instalaciones están muy bien, tenemos las pistas de pádel, tenemos una área así de picnic también para las tripulaciones. Para este barco que estaba abandonado, ¿no? Abandonado más de 5 años en Antip, entró en la marina, concertamos todo, ahora está perfecto, está listo. La marina es perfecta, bien atendido, tranquilidad, no falta nada, ¿no? Nada. También Mataró es una ciudad bonita, ¿no? És important que l'administració, les administracions pertinents, entenguin el nostre projecte, entenguin que la nàutica s'ha de treballar amb la línia del charter. El charter és una manera, el lloguer és una manera importantíssima de promoure no la nàutica, sinó la nostra costa, sinó les nostres infraestructures, el nostre país, la nostra terra, des d'hotels, bars, restaurants, tot. Vull dir, tothom en viu perquè ja el xàrter és un turisme de qualitat que pot portar un resultat molt, molt interessant, donat que tenim el mar que tenim, tenim la costa i tenim el clima, que això és immillorable dintre el Mediterrani.